Som al Centre de Conservació i Restauració de la Filmoteca. En aquesta seu, al Centre de Conservació, tenim cura del patrimoni fílmic, que és un patrimoni molt fràgil. La DAM va fer un dipòsit de 200 materials el 2020, còpies 35, 16, sobretot negatius, de reportatges i d'anuncis publicitaris. Aquí s'han inspeccionat, s'han acondicionat. La DAM garanteix que estiguin en condicions de temperatura i humitat i garanteix la llarga conservació, que és del que tenim cura aquí al centre. El cinema, que està sustentat sobre aquests suports tan fràgils, són patrimoni i gràcies a aquests dipòsits o donacions i gràcies a poder recuperar aquestes pel·lícules podem tornar-los a la societat perquè són memòria en moviment del segle XX.